Ah, esclar. O sigui que tu ets el fill d'en Son Goku. No, no ets el meu pare, tu! Ui! Ui! No t'estranyi que m'assembli amb en Kakarot. Nosaltres, els guerrers de classe baixa, no tenim gaires models. Força, Déu-n'hi. Esclar, tu portes sang de guerrer a dintre. Qui ets tu? Jo? Jo sóc Ets un guerrer? això. I em dic Tarles. Tu, Tarles? Sí, nano, vols unir-te amb els meus nois? Anar per l'espai com vulguis i destruir els planetes que vulguis. A més, beure bon vi i menjar bé. És la millor manera de viure la vida. No aniria mai amb tu! Au, va, no siguis tan dur amb mi, mocós. Malauradament, en aquests temps no queden gaires guerrers com nosaltres. Més val que ens fem amics. Aquest planeta blau tan bonic on tu vius, ara es convertirà en un planeta vermell i sec. Més val que decideixis venir amb mi. O potser prefereixes morir ara. Ve algú. I li estic mesurant una força de 18.000. Qui és? Es pot saber qui ets? Carpetit! Deixa estar en Son Gohan ara mateix. Em nego rotundament a fer-ho. No vull bromes! Hola, Carpetit! Estàs bé? Sí, molt bé. Estúpid, et penses que em pots guanyar? Aquest cop m'he equivocat. Ja m'ho podia pensar que el fill d'en Kakarot no era dels nostres i tard o d'hora acabaria traint-nos. T'enviaré a l'infern! Son Gohan! Pare, estic bé. Sisplau, pare, has de salvar la Terra. Son Gohan! La Terra no ho sé si podré, però tu sí que et salvaré, fill meu. I a ell el guanyaré. Segur! Em sembla que he guanyat. No em podràs guanyar amb tan poca força. La teva tomba serà aquest planeta. Un planeta que quedarà sense vida en un 3 i no res, perquè jo el destruiré. Com pots veure, encara tinc prou consideració cap a un guerrer més dèbil que jo. No tens més força per lluitar, ja?
I jo que tinc més ganes de distreure'm. Energia 10 vegades! Ara agenolla't i demana'm perdó. Només llavors et perdonaré. Ho he promès en Son Gohan! No puc perdre! Vinga, que no. Jo em dic Son Goku! Doncs així moriràs! Un guerrer de classe inferior. I res més. Però jo sóc diferent. Amb el fruit sagrat faré que tot l'univers s'agenolli al meu davant. Què? Què ha estat, això? No et perdonaré, Tarles! Prepara't! Ja veuràs! I tot perquè l'energia de la Terra ha estat xuclada per l'arbre de saba. Ara ja no tenim prou energia. I estem acabats.